Les imatges del fotògraf mallorquí Pep Bonet són sempre colpidores i també estèticament molt belles. Avui es mostram les de l'exposició que acaba de ser inaugurada a Palma i que Informatiu Balear us recomana. No us decebrà. El Centre Cultural Sa Nostra acull una exposició del fotògraf Pep Bonet titulada Watching in Silence, Mirant en silenci. És una mostra que arreplega les imatges més representatives del treball del reporter que ha rebut el Premi Creador Jove 2011. Jo sempre he dit també el mateix, que les meves històries, la majoria dels projectes que són a llarg terme, són emocions viscudes. O sigui, no hi ha res inventat ni res preparat, simplement és tot un procés, no? Un procés d'implicació, on tu t'has d'implicar per entendre, per després poder explicar. Mirar i callar per aprendre és per Pep Bonet una significació del silenci. Li agrada la paraula silenci, escrita més que no llegida. El silenci de l'espectador, encarregat de posar so a aquestes imatges colpidores. Watching in Silence són 50 fotografies seleccionades entre les diverses exposicions que Pep Bonet ha presentat arreu del món. Fotografies denúncia que ens enfronten a situacions infrahumanes de malalts terminals, a la crueltat de la prostitució i a d'altres de defensa dels drets humans i del medi ambient. L'exposició, que girarà per tot Espanya, serà a Palma fins dia 14 de juliol al Centre Cultural Sa Nostra del carrer de la Concepció.